Hola, bona nit. Estem a les portes d'un cap de setmana que es presenta en conjunt molt estable a la major part de Catalunya, però d'aquest divendres volem destacar les temperatures molt suaus que hem tingut durant les hores centrals del dia, sobretot a les poblacions més properes a la costa. De fet, vegin amb aquell llistat com hem arribat fins als 19 graus de màxima, per exemple, a Roses, 18 graus a Tarragona, 18 també al Vendrell i fins i tot a l'extrem sud de Catalunya, Déu-n'hi-do també, 17 graus a la població d'Aldover. A les imatges del satèl·lit Meteosat aquest migdia observin com tan sols teníem les restes de boires en punts de la depressió central que han fet que aquí l'ambient hagi estat una miqueta més fred, però en canvi cap al Pirineu tan sols hem trobat alguns núvols baixos i a la resta el cel ha estat ben serè. Demà es manté una situació molt similar a la que hem tingut avui, tenim l'anticicló ben a prop de casa nostra, però encara ens envia una mica de vents de component nord que farà que de nou a la cara nord pirinenca puguin arribar algunes nuvolades. Però en conjunt demà dissabte serà un dia de nou molt estable a la major part de Catalunya, amb domini del sol i tan sols la presència d'alguns núvols prims al llarg del matí en molts punts, principalment de zones properes a la costa. També a la tarda aquests núvols de la cara nord-pirinenca esperem que siguin una miqueta més compactes, principalment cap a l'àrea de la Vall d'Aran i zones properes. I a la vegada les boires tornaran a aparèixer en punts de l'interior de Catalunya. Tot i això sí que sembla que a mesura que avanci la jornada es podrien anar desfent. Les temperatures seran una miqueta més baixes aquesta nit, tindrem valors una miqueta més normals per aquestes dates, però en canvi demà migdia de nou parlarem d'unes temperatures molt agradables, sobretot en zones del litoral i del prelitoral. També, per cert, demà hem de dir que les ventades poden ser encara de moderades a fortes als dos extrems de la costa catalana amb valors entre els embrotges de vent entorn als 70 o 90 km per hora puntualment. De cara als propers dies, doncs sembla que de moment fins dimecres, dijous, no ens arribaran canvis importants en el temps, de manera que continuarem parlant de molt de sol i temperatures sense canvis importants, però sí que els models indiquen ja alguns canvis de cara a finals de la setmana vinent, amb més núvols i fins i tot algunes precipitacions, però això ja ho anirem veient. De moment això és tot des del Servei Meteorològic de Catalunya.